Els tres cracs de Burgos al circuit de l'ATP. També estan amb ells a l'Uar Güell. Però mentrestant estem veient aquí a la pista central a dos dels jugadors de la pedrera de Burgos més importants de Catalunya, d'Espanya i formenes del tenis europeu. A la banda dreta de la cadira de l'àrbitre, és a dir, on estic jo amb aquesta superraqueta, és una noia, una senyoreta de 12 anys, nascuda a Sant Feliu de Guíxols, que entrena a Santa Cristina d'Aro, que va començar a jugar al tenis als 3 anys, quan veia per la tele a l'Arantxa, a la Conxita, a l'Estefi i companyia. No només juga al tenis molt bé, perquè ell és campiona per equips del tenis de salut del Campionat de Transpirineus, campiona de Catalunya per equips, però també practica la natació, el corba, el ping-pong. És una nena que li encanta Maria Sharapova. Ella és, i l'aplaudim, Alba Motes. You so high, and I know you like, so come and push it on me, if it feels alright. Wanna drop it low and break me off. No, she doesn't mind, she doesn't mind, she doesn't mind. Girl, I got you so. Push it back on it, bring it back on it. Give me the thing, become a waffle lock on it. Wine it, wiggle it, set the track on it. 2 more shots, now we in a hot panic. 2 girl and I'm ready for jump on it. 2 to my word, I'm ready for thump on it. Ready for run on it, ready for dunk on it. Tag team in fire truck, we pump on it.